Un any més, el CQK ja té preparada la programació pels 6 primers mesos. Una programació molt diversa amb música, teatre, espectacles infantils i familiars, i també seguirà oferint el cicle de xerrades de l'Aula de Cultura de Cardedeu i concerts del Festival de Música de Cardedeu. Cal apuntar que un dels espectacles locals de Si fa no fa teatre, Arsènic i Puntes de coixí, que ha estat programada per principis de juny, no es representarà. En aquesta programació, com veurem, hi ha moltes novetats. Una d'elles és la implicació dels joves en la programació, amb espectacles una mica més dedicats més a ells, diguéssim, com poden ser Circumstàncies, el Circ de Nou Barris, com pot ser el Dreaming and Rapping, que és un Shakespeare a ritme de hip-hop, i tot això ve d'un projecte que estem ja portant a terme ja des de fa un any, entre educació, cultura i els instituts, amb els referents de teatre dels instituts i els equips directius. A la programació tenim com per ressaltar la importància, sigui el 21è concert de l'orquestra Montgrins, 21 febrer musical, organitzat per l'agrupació sardanista. També assenyalem com molt important també el 13è festival de música, organitzat per l'agrupació coral cardedeuenca, i també podem dir com a importants l'opereta, que és l'últim espectacle que hi haurà en la programació i que és un espectacle que ha tingut molt èxit a Barcelona amb una gran participació de públic. La nova programació va ser presentada aquesta vegada amb el nou canal de comunicació per millorar l'accés a la informació de les activitats programades, el nou portal web www.cqk.cat, en què des d'aquí es poden comprar, com a novetat d'enguany, les entrades dels espectacles anticipades a través del servei Code Ticket. Aquest nou servei permet comprar les entrades dies abans de l'espectacle sense sortir de casa. Tot i així, les entrades seguiran a la venda al Patronat Municipal de Cultura i una hora abans de cada espectacle al Centre Cultural. En finalitzar, es van sortejar entre tots els assistents dos abonaments nominals, un per al primer semestre del CQK i l'altre per al cinema Esbarjo Verdi de Cardedeu. 24.